Doncs hem vingut al carrer Morella de Picassent perquè així avui, dia 20 de maig, se celebrarà un esdeveniment molt especial amb la dona que tenim així al nostre costat. Ella és Pura García Soria. Hola, Pura, molt bon dia. Com està? Molt bé. Sí? Gràcies a Déu, molt bé. Per ara, molt bé. El primer de tot que jo voldria parlar amb vostè és de com està vivint estos dies, com se troba? Molt bé, des de llavors no caig mala ni res, la gana no la perd tampoc, i va, per ara estic bé. Anem a parlar un poc d'este dia, del 20 de maig, però no de 2020, sinó de 1920, fa 100 anys que va néixer vostè. Quin és el primer record que té vostè de la seva infància, el primer de tots? El primer que me recorde de la meva joventut, pues que érem una quadrilla d'amigues totes que entonces se divertien molt anant a l'Homet a berenar quadrits i quadrilles, xics i xiques i tot. I després, bé, entré en una fàbrica, la fàbrica de fer sacs eren. Voldria que per a la gent jove i per a la gent que no és tan jove, perquè ja fa molt de temps d'això, fera un poc una fotografia. Com era Picassent fa 100 anys? Pues Picassent, pues dona, molt antic. Entonces, jo encara me'n recordo quan anaven els homes en brusa, en bruseta, les dones majors també més antigues, en davantal i tot, quan s'arreglaven un davantal, li s'agradaven ara les amigues, com ara dones ja majors, se reunien en una casa, majors com elles, els dissabtes i els diumenges, i jugaven a la baralla, se compraven, toma, cacauet i tramussos per berenar. Sí, això ho feien molt les majors. En quin carrer va néixer vostè? Vas néixer, me digueren que vas néixer al calcidar del carrer de Colón, que ens va pagar el mercat. Correcte. Però ma mare anava a treballar, com feien les dones a la tarda. Entonces me criaren en cada planxadora. Me ho dia ella, que diu que em duien allí i dia, quan me veia que ella anava repartint puntilles i colònies, tot això, meu dia. Ta mare s'anava a treballar i mos deixaven a casa. Diu, ella és molt bonica, molt bonica. Una xatita, bueno, coses d'aixes. Quan eres xicoteta, totes són boniques. Anem a parlar també d'una fase de la seva vida que està vinculada amb el seu marit, amb Juan Crespo. Juan Crespo. Què recorda del temps que va passar amb ell? Anava a entrar a treballar a la fàbrica dels sacs, allí. I el meu home era un músic tota la vida. 16 anys. Tota la vida de xicotet s'ha criat en la música, ell. Ell s'ha criat en la música. I vamos, em fiqui molt jovent ell, fins que morí. I ell li va transmetre la seva passió per la música. Ell era dels principals, era dels principals. Entonces el mestre movia molt en ell, tenia molta amistat allí la família. I ell era un dels bons músics, que en Picassent anava molt bons músics, grans músics. Hi ha dos bandes, machuchos i biberons. I per cert, les famílies, quasi més les dones, sempre havien... Hi havia una dona que quan anaven tots els dies de fies festius, així a fer un passadoble de matí, es començava a la plaça, rodava per el carrer Ferrer i tirava allà amunt a fer el poble. Hi havia una dona que tenia un fill músic dels machuchos i tots, quan passaven les bandes, pues, així és, a la porta a veure-les passar, pues, allí
quan entrava el biberó, tancaven les portes. Eixa dona tancava les portes, perquè no volia saber res, perquè el seu fill era matxutxo. Havien dos bandes, hi havia prou competència en aquestes coses, però la banda de Picassent ha sigut la banda del biberó la millor. Ha anat a molts certaments, han dut molts premis. I també podem parlar de l'empastre, no? Ah, de l'empastre, tingué sort. Hi ha dos xics d'ací a morts que entraren feia molts anys que anava ja a l'empastre. I volien, anaven a Amèrica i necessitaven uns quants músics bons. Entonces, estos xics que eren els ximarros, buscaren a Juan, parlaren a Juan, que se n'anaven pa un any, se n'anaven a les Amèriques, tota la banda de l'empastre, i buscaren a Juan, perquè volien un músic que fora bo. Però Juan es va dir, jo si és pa quedar-me, me'n vaig, però si és només pa fer l'any en vosaltres, anar a cantar a casa, no. Com que diuen, no, tu és pas seguit. I així no ho feren. Mogueren, jo tinc fotografies grans que van en avió quan pujaven i corregueren totes les Amèriques d'allà, sempre moltes vegades ficant-se en perill perquè agarraven avionets, diu que demà la mort per dur-los a alguna capital a fer-ho. Però les places estaven així a tot que feia por. Sí. I després tenien un home que li en Claverolet, molt xicotet, molt artista, i ell se feia riure a tot el personal de lo còmic que era, que tocava també un estorment. Però les places estaven a rebotar, totes les places on anaven. I després sempre duien dos o tres còmics toreros, i també tiraven alguna... Bueno, jo allà no he anat, però sí quan fem concerts i tot, quan ve a les festes dels bous, que vingui l'empastre algunes vegades, hi havia un torero còmic i torejar un boet i tallar el rabo. I el va fer oferir per la dona de Crespo. Quan s'anava de viatge, el seu marit, així, com ho vivia vostè des d'ací, des de Picassent? S'escrivien cartes? Sí, claro, sí. Jo molt mal, perquè, per cert, jo, encara que la meva família sabia tot, ha escrit tot molt bé, jo resulta que, com anem al front a treballar, pues, quasi no sabia escriure. I jo li vaig dir que jo no li escriuré les cartes, que el meu macho, el meu fill, ja, tu això ho has d'escriure tu. I per si jo no sé escriure, pues, ja dependràs escrivint. I em va fer escriure i no sabia ni la paraula, la alta ni la baixa, tot ho feia igual. Però ell diu que les entenia, i les entenia. I així n'ha estat molts anys. Ell ha estat molts anys, l'empastre, ha estat molts anys. Ja estava antes l'empastre i en Castiga molts anys. Allí és d'aquest Xovilà, quan és Xovilà també. Parlem també dels seus cinc fills, no? Tres fills i dos filles. I dos filles. Com recorda aquests primers anys dels fills, dels cinc fills? Pues no m'han fet mai a la vida parlar. No. Ara que t'estan veient, No, s'han portat sempre bé, perquè el meu marit se n'ha anat fora i no se n'anaven quan tocava els amics, però de nit a les 10 volia veure-los en casa, perquè entonces els xics se n'anaven al casino i molts es feia a quina hora, i jo a les 10, i el meu major dia, mare, això no pot ser. A les 10 quasi mos hem anat i a les 10 mos va tindre sí. Això, pensa un poc i quan vinga ton pare, vingueu a l'hora que vulgueu. Però ara a les 10 mos tindré sí. I vaja, què li ho diu a son pare? Pare, és que no pot ser.
Encara no m'ha arribat allí, el rato són... Els amics es queden un rato i em va escriure, diu, dona, deixa-los un poquet més, que ja s'han fet homenets, ja s'han fet. Jo no dic... Tu quan vingués, es duràs també com jo, perquè no es desfaen. Anaven, perquè era... Sempre ha sigut molt formal, molt formal. Entonces, així, havia un col·legi molt important a mitjan de la carretera, que ara no sé com es diu, que entraven molts, però havien de ser bons, entrar en els dels pobles, n'entraven, i si no eren bons, fora. Entonces, el meu Juan Miguel i un xic que diuen Pasqual, el de Lorca, que eren molt amics i molt bons, pues varen així premiats. I també sap els nets que té? Els nets, sí. No ho sé. Sí. Me sé, tinc 14 nets. Catorze nets. I 15 o 16 rebesnets. 15 o 16 rebesnets, xicotets. I ara a punt deixar-ne un altre. Un altre. Sí. Pura, una pregunta. Avui, el dia 20 de maig, però de 2020, se reuniran així tots i totes per a celebrar el teu aniversari, no? T'han contat alguna cosa de la festa que te tenen preparada? Pues lo que yo estoy mirando, molta, porque resulta que con, yo estoy a soles y no tengo para todo ese gasto tan grande, lo paguen ellos. Y varen fer para el día de la festa, varen fer una paella de verduras para dos o tres que no son de carne. Una paella grandísima de carne. I un perol gran de sopa coberta. Mare meva. No te diré el dinar que feren. I en acabant, se queden fent-se cubitos. I cubitos... I això, eh? I ho passen bé els meus fills. Molt bé. Quan tinga que soplar les veles, quin desig demanaria vostè? Ah, un desig... Quan vaig a lo de la torta, sí. Pues que gràcies que vos s'aguante si pugueu arribar a la meva edat. Perquè tinc un germà que ja està. A prop. Li falten 7 anys. Pura, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes de ta casa. Sí. Que ho passes superbé avui, en este dia especial que t'han muntat els teus fills i nets, i també que esperem veure't en un any, sí. Complint els 101 anys, i així estarem. Jo, que vosaltres que ho veieu, jo també.